Exercicis de columna lumbar 1. Els objectius són reduir el dolor o les molèsties d'esquena, guanyar mobilitat i enfortir la musculatura. És recomanable sortir a caminar amb regularitat. Mentre realitzeu els exercicis, podeu notar tibantor, però no dolor. Seguiu les instruccions del o de la vostra fisioterapeuta pel que fa al número de repeticions, freqüència i duració. Exercicis respiratoris. Agafeu aire pel nas inflant la panxa i deixeu sortir l'aire per la boca mentre la panxa es desinfla. Aixequeu els braços mentre agafeu aire pel nas. Després, baixeu-los mentre bufeu. Exercicis per guanyar mobilitat. Estireu-vos boca amunt amb els genolls flexionats. Porteu un genoll al pit i després l'altre, alternativament. Mantenint el genoll contra el pit, estireu la cama contrària. Torneu a la posició inicial i canvieu de cama. Amb les cames doblegades, gireu els genolls cap a un costat i l'altre. Exercicis per enfortir l'esquena. Col·loqueu les mans a la paret. Aixequeu un braç i després l'altre alternativament. En la mateixa posició, aixequeu una cama i després l'altra. Si voleu fer més intens, aixequeu un braç i la cama contrària alhora. Recolzeu l'avantbraç a la paret i feu una passa per allunyar-vos. Aguanteu la posició amb el pes sobre el braç. Aixequeu-vos de la cadira i torneu a seure diverses vegades. Us podeu ajudar amb els braços només si us costa molt. Asseguts o assegudes, aixequeu els talons del terra i després les puntes dels peus alternativament. És molt important que feu els exercicis durant el temps que us indiqui el o la vostra fisioterapeuta i que seguiu les instruccions que us doni.